l'esquí m'ha donat tot, o pràcticament tot el que sóc en aquesta vida, perquè vaig començar en el món de l'esquí quan tenia 13 o 14 anys, quan a Andorra encara no hi havia cap remonte mecànic. Vaig veure la pista de Sol 10, l'havia corregut, l'havia fet la competició als anys 58-59, quan teníem que pujar a peu des de Sol 10 fins a dalt i baixàvem fent la competició. I quan pujàvem ens l'estàvem arreglant, ens l'estàvem trepitjant. Com han canviat les coses, que avui hi ha mitjans que trepitgen la pista, hi ha unes instal·lacions extraordinàries, hi ha una pista amb un desnivell propi per fer un slàlom gegant, propi d'unes olimpiades i propi d'un campionat del món, sense por d'amagants. Els pioners de l'esquí a Andorra daten dels anys 40, després va ser la meva generació, després va ser la generació després. Tota aquesta gent vam creure en l'esdevenidor d'Andorra en el món de l'esquí. I vam creure realment. Crec que si ells poguessin veure això, se sentirien satisfets de tot aquell esforç que van fer.